El Sebas i el seu company, l'inspector Noguera, havien plegat per fer un cafè. Els dos no paraven de pensar en allò que havia passat. El Sebas estava emprenyat perquè no aconseguia esbrinar res del cas. En canvi, l'inspector Noguera estava fent un esquema, un tant estrany, per tal d'unir tots els indicis, com si l'escena del crim haguera estat una mena de representació o una pista d'allò més evident per provocar la policia. Avorrits de donar-li voltes al mateix, se n'anaren a descansar fins que arribara la científica. A les 2, quan arribaren els reforços, s'hi posaren ells i mentre estaven cercant empremtes entre les capses que envoltaven la víctima, l'inspector Noguera s'atura a contemplar el cos de la víctima en perspectiva. La víctima lleia damunt una pila de capses ordenades, tota nua i amb les mans entrellaçades, com si fora la Mare de Déu. Noguera no podia deixar de pensar en el component teatral d'aquell crim i potser en la voluntat evident de l'assassí de burlar-se dels seus perseguidors. De sobte, tingué la sensació que les capses que feien de llit del cos tenien una lleugera inclinació, com si l'assassí s'haguera deixat caure tímidament sobre el cos, ja mort, per fer-li un bes a la boca. El Sebas va ordenar que l'equip de la científica se sentara en la cara de la víctima i, efectivament, trobaren restes de saliva i de seguida aconseguiren esbrinar de qui era. Es tractava d'un delinqüent menor. Va ser engarjolat, però en aquell moment ja havia pagat el seu deute amb la societat. El Sebas i l'inspector Noguera anaren a la darrera adreça coneguda del sospitós, però no hi trobaren ningú. Amb l'orgull sota zero, els dos investigadors renunciaren al tractament, decidiren tornar a l'escena del crim. L'inspector Noguera intuïa que l'assassí volia jugar al gat i al ratolí, però encara no podia demostrar-ho. El Sebas estava molt dolgut. Mai s'havia vist involucrat en res paregut i estava desficiós. Aquell podria ser el seu primer cas sense resoldre i no estava disposat a consentir-ho. Aquella mateixa nit, els dos investigadors tornaren a l'Apolo, un club de cites on havia aparegut el cadàver, però aquesta vegada hi anaren d'incògnit. L'Apolo estava a prop de la biblioteca de l'antic hospital i estava envoltat de finques de nova construcció, un passeig de vianant i un jardí, des del qual se distingia perfectament la façana de l'edifici en qüestió. Amagats per un gros matoll de Pittosporum, muntaren una guàrdia, en principi per tota la nit, però al voltant de les 3 de la matinada, un soroll els alertà. Algú estava forçant la finestra per entrar al club, tot precintat de cap a cap, però aparentment sense vigilància. El Sebas i l'inspector Noguera deixaren que aquell curiós acabara ficats dins de l'edifici i, amb molt de compte de no fer soroll, s'hi aproparen arrossegant l'esquena contra la paret i amb les pistoles en alt i carregades. Era nit fosca i la il·luminació del carrer el feia especialment estremidor. L'inspector Noguera intuïa que aquell episodi podia ser una trampa. Tenia l'estranya sensació que l'assassí coneixia les seues passes amb antelació i no estava disposat a consentir que se'ls avançara una vegada més. Tot i això, no deixaren passar aquella oportunitat d'aclarir una mica les coses i s'hi ficaren per la finestra. L'immoble era immens. Semblava un hotel. 2 corredors per cada pis, plens de petites cambres, els creuaven de cap a cap. En aquell moment, totes buides i escaientment precintades amb una cinta groga i un clar senyal de prohibit el pas. La foscor i el silenci eren quasi absoluts. Només el cric-crac del parquet era l'únic so que es podia servir de referència. En arribar a la meitat del passadís, hi veren una habitació amb la cinta per terra. Tots dos premeren les pistoles amb ambdues mans i s'hi ficaren amb el cor a la gola. La cambra era buida. El curiós semblava haver botat per una altra finestra. Una visita una mica estranya, si no fora perquè en el mateix marc de la finestra, el visitant havia deixat enganxat un dibuix del símbol de l'infinit, un buit tombat que regalimava gotes de sang i en lletres de periòdics s'hi podia llegir: «Miami».
Malgrat el color blanc dels envans, la manca de llum creava una penombra a quasi tota l'estança. Només uns quants llums rojos disposats en fileres de 2 alçades informaven que totes les cambres frigorífiques n'estaven ocupades. El pont del 9 d'octubre, com sempre, ho havia aturat quasi tot. Al vell mig de l'estança hi havia una mena de taula d'operacions amb claveguera inclosa i els estris de treball, bisturís, serres, estissores, pinzells, etc. Nets i lluents, donaven a la sala d'autòpsies un aspecte gairebé lúgubre. Francesc, el forense preferit de l'inspector Noguera, ho tenia tot engestit. «Avui estàs a soles?», pregunta Noguera curiós. Sí, la meva ajudant està de baixa i l'altre forense, el Prats, s'ha demanat el dia lliure. Feia molt de temps que Noguera no s'implicava tant en un cas, però la necessitat de trobar una evidència era massa forta, així que sense pensar-ho gaire, es rentà les mans, es va posar una bata de cos sencer i uns guants profilàctics. Vejam, és la cambra número 4. Mentre Francesc feia una ullada a l'informe, Noguera hi apropà una llitera. Bé, exclamà mentre obria la porta. Agarra del llençol a la de 3. 1, 2 i 3. Amb molt de compte, traslladaren el cos fins a la taula d'operacions. Francesc llevà el llençol al cadàver, es posà unes ulleres protectores i connectà l'enregistradora. Dijous, 10 d'octubre de 2013. Autòpsia realitzada per col·legiat número 3749326 en Francesc Bellver i Roig. Nom: Ariadna Berenguer i Escartí. Descripció: adolescents de sexe femení, caucàsica, d'ulls blaus i cabells negres. Pel rigor mortis fixaria l'hora de l'èxitus a unes 32 hores. Causa de la mort... Francesc observa amb molta cura la ferida principal. Secció de l'estor cleinomastoidal i de la vena jugular de la zona esquerra del coll. A més, el cos presenta una sèrie de talls de diversa consideració en la zona pectoral que voregen perfectament amb 2 glàndules mamàries. Francesc apaga l'aparell. Això és tot. Com que això és tot? Això no és res. Vull una prova contundent. Ja la tens. L'assassí és molt hàbil amb el bisturí. Massa, per al meu gust. Això no és suficient. Què ets, boig? Francesc torna a examinar les ferides. Les ferides són molt profundes i l'angle d'inclinació del tallant es diu que han estat fetes per un professional de la medicina. No hi ha dubte que som davant un assassí molt perillós. De moment no hi veig cap indici de res, però l'experiència em diu que estem davant del primer crim d'una sèrie. El primer element del missatge és un 8. Cap suggeriment més? No ho sé. Així de primeres jo parlaria amb la família i pararia molt d'esment en tot el que va fer durant l'any 2008. Fins i tot podries demanar als informàtics que es passaren els seus correus del 2008. En prenc nota. Espera un moment. Crec recordar que tenim material fotogràfic de 2 cadàvers més que també tenien aquesta marca. I com puc comparar-los? He de demanar una ordre judicial? Francesc va obrir un vell arxiu. Encara tindrà sort. Des de fa un mes tenim en marxa un nou sistema de classificació, el qual inclou fotografies en decubi, supí i prono de tots els cadàvers. Ja era hora. En sap els noms? La filla del cònsol de Grècia, Nana Teosakikos, més o menys. I la filla de la presidenta de la Diputació, Blanca Navarrés. Francesc hi remenà totes les carpetes fins que les trobà. Bé, és que hem de dubtes. Francesc tragué un sobre, 2 fotografies, i Noguera feu el mateix. A un colp d'ull veig pell embrunida, possiblement en rajos UVA, el mateix dibuix i res més. Aquelles últimes paraules cararen en els pensaments de Noguera. El mateix dibuix, el mateix dibuix, el mateix dibuix, clar, el mateix dibuix. Ja el tenim. Per fer aquests dibuixos exactament iguals, l'assassí va d'haver seleccionat les xiquetes per agrandar i dels pits, no trobes? Abans de respondre, Francesc observa els pits de la filla del regidor. Pot ser, tens raó. Sembla que el tall circunda respectuosament la base del pit, sense danyar la glàndula mamària. L'assassí feu coincidir les mesures dels pits de les víctimes amb les mesures que duia al cap.
És a dir, l'assassí les va examinar. Evidentment. Aleshores, en quin lloc podria el nostre home haver obtingut aquesta informació sense alçar sospites? En una clínica, un hospital, una revisió o en un col·legi. Anirien al mateix col·legi? Preguntà Francesc. No tinc la informació de les tres, només sé que la filla del regidor d'Hisenda anava al col·legi Verge del Remei. Francesc esdevingué blanc com la paret. Què? Verge del Remei, passa alguna cosa? Sí. Saps per què el Prat s'ha pres el dia lliure? Perquè té una reunió del Consell Escolar del Col·legi Verge del Remei molt important. N'és el metge. Gràcies, Francesc. Te'n dec una. Noguera isqué cavilós de l'hospital i, absorbit per un riu de gent anònima, continua rumiant i barrinant. La possibilitat de trobar-se enfront del cim d'un iceberg l'aterrava. Submergit en la boira dels seus pensaments, pujà al metro i va arribar a la central gairebé sense adonar-se'n. Les col·laboracions amb el Sebas sempre esdevenien una mica complicades. El seu singular concepte de l'ordre podia semblar una barrera inabastable, però malgrat els munts de paperassa i l'enrenou sempre solia trobar allò que buscava. Entrà al despatx i, com sempre, se'l trobà envoltant d'informes policials, fotografies i documents. Com va això? Has descobert cap cosa? Pot ser, però haurien d'anar al col·legi. Per què? Recordes de l'Àngel? Sí, el teu contacte als jurats. Bé, li he demanat informació sobre el col·legi Verge del Remei i... sorpresa! Fa 8 anys el centre va acomiadar un professor per les seues preferències sexuals. Doncs vinga, no perdem més temps. El barri de Russafa havia entrat en un procés de metamorfosi sociocultural que a poc s'hi manifestava en una mena d'eclectisme arquitectònic. Les formes i els colors de les façanes i fins i tot els parlars dels vianants es transportaven a un munt de diferents nacionalitats al llarg d'unes poques illes de cases. A la part més antiga encara hi havia aquelles cases senyorials a tobons de cara vista amb reixat i jardí tan comunes en els carrers de voreres abonyegades, ombrejats pels plàtans i els falsos pebrers. El col·legi Verge del Remei es trobava en una d'aquelles cases que tractaven de mantenir-se indemnes als canvis que havia patit la ciutat al llarg del segle XX. Aquesta vegada el Sebas s'aparcà just a la porta. La directora, en veure-les pisar el sonall, els obrí la porta personalment. Bon dia. En què ens puc ajudar, cavallers? Som els inspectors encarregats de l'assassinat de la filla del regidor d'Hisenda i en voldríem fer-li unes preguntes. La directora observa el seu voltant abans de respondre'ls. Passen, per favor. Estarem més còmodes al meu despatx. Un mar de gespa envoltava l'edifici del col·legi, només interromput per 4 fonts de representacions al·legòriques. Pujaren l'escala i finalment arribaren al despatx. La directora va seure al darrere d'una llarga taula de caoba i va juntar les mans com si es disposara a pregar i començar a parlar. Ai, certament aquestes 3 pèrdues ens omplen d'aflicció, però realment no sé quina relació podrien tenir amb la nostra institució. Nosaltres sempre hem escollit els millors professionals i quan hem tingut dubtes del seu comportament, fins i tot en l'àmbit personal, hem pres la mesura més exemplar. L'acomiadament. El Sebas i Noguera es miraren i assentiren. Quina situació professional tenia Carles Pras i Oliver en el moment dels fets? Preguntà el Sebas tot engolat. La directora el va traspassar amb l'esguard. Aleshores n'era el director. Ell va prendre la decisió i, com a conseqüència del que succeí als 3 dies, va dimitir. Ha dit als 3 dies? Pregunta el Sebas alarmat. Sí. Aquell desgraciat va prendre el camí més allunyat de Déu, com no podia ser de cap altra manera, i es va llevar la vida. El doctor Prats encara és a l'edifici? Sí, ara té guàrdia a la infermeria. Aquella caseta entre les flors de la primavera i l'estiu. Els digué assenyalant per la finestra. Gràcies pel seu temps. El missatge necrològic havia pres tot el sentit. 3 xiquetes mortes, la mort dels quals semblava consecutiva, només mancava eliminar qui havia pres la fatídica decisió. És a dir, el Prats. Nisqueren corrents i s'hi aproparen sigilosament. El Sebas va cercar-ne una eixida posterior i Noguera s'adreçà a la porta principal. Amb molta cura n'obrí la porta i escoltà crits i sorolls de baralla.
Noguera desenfundà el revòlver i, aprofitant el rebombori, hi entrà i va encanonar l'agressor, que en veure'l posà un bisturí al coll de Prats. Quan va reconèixer qui tenia al davant, li pujà un colp de fel a la boca. «Francesc!», exclamà Noguera en ràbia. «Atura't, Noguera, no et vull fer res, això no va amb tu». Llença el bisturí, alça els braços i recolza sobre la paret, cridà encanonant-lo. «Ho lamente, Noguera, però aquest home ha de morir. La seva intolerància va acabar amb la vida del meu germà», exclamà fent pressió sobre l'arma. Aquest moviment el posà en alerta i abans que li tallara el coll li disparà el muscle esquerre. Francesc llançà el bisturí que caigué de genolls a terra mentre tractava de taponar la ferida en la mà. Sobtadament, el braç va treure un revòlver i li va fotre un tir al genoll esquerre a l'inspector Noguera. El Sebas, que estava a l'aguait, hi va entrar d'un bot i en veure el Pras que es disposava a premer el gatell contra el cap de Francesc, canvià d'idea. Li va fer una culatada al pols i es va volar la testa. Un luctuós silenci s'apoderà de la cambra. El Sebas va romandre immòbil enfront del cos estès al terra sobre un bassal de sang fins que el va prendre consciència que allò no ho estava somiant. A poc va prendre el control de la situació. Va emmanillar el Francesc, li va fer un torniquet a l'inspector Noguera i va trucar als serveis d'urgència. Noguera despertà a l'hospital. L'hagueren d'operar per reconstruir-li la ròtula i quan encara no s'havia passat el primer mareix postoperatori va veure la inconfusible silueta del Sebas. Després de donar-li ànims a la seva manera, isqué de la cambra fet un dimoni disposat a carar el seu primer acte públic en solitari. L'inspector Noguera clogué els ulls i després de reflexionar una bona estona sobre els escròpols i les mancances de les noves generacions, va imaginar com un nou crepuscle de cel vermellós i escletxes daurades en reverberava resplendors en un esclat multidireccional a la superfície de la mar Mediterrània, al bressol de la nostra cultura, al vell mig de l'infinit.